Si estaves esperant que avui fes el terrat de casa relacionat amb la causa oberta contra Zapatero, no ho faré. No ho faré perquè a la porta de casa hi ha altres noms que em venen a la memòria i que han deixat trista petjada sobre el nostre país. No puc parlar de Zapatero quan hi tenim cognoms tan insignes com Fabra, Camps, Saplana, Barberà, Olivas, Rus, Blasco, Castellano, Felip, Català, Cotino, Cuesta, Sanz i tants altres relacionats amb casos com Cooperació, Emarsa, Ibex, Overmarketing, Taroncher, Terra Mítica, Lezo, Brugal, Púnica i una llista molt més llarga. Fins i tot la Kitchen té incidència sobre el saqueig de cèntims al nostre país. Com vaig a parlar avui de Zapatero?